Ens passa a tots. La vida ens espenta a voler més, quan segur que sa manera de voler ens porta a aconseguir menys. Però sabem que és l'hora de canviar-ho. Saps que és l'hora de voler en plural, de voler mantindre el que tenim per a millorar el que deixem. És l'hora de voler comprometre't amb tu mateix. És l'hora de voler per a tots. I sobretot, és l'hora de deixar de voler més i començar a voler millor. Ho canviem? Caixa Ontinyent. Voler millor. Bocairent ja viu al ritme de les seues festes grans. La vila està immersa en la festa de moros i cristians, declarades Festa d'Interès Turístic Nacional. Unes celebracions que omplin els carrers de festa, germanor i solemnitat. Amb l'oració de l'Àngelus i la retreta de les caixes, Bocairent dona el tret d'eixida a uns dies intensos en honor al seu patró, Sant Blai. La veritat és que sí, ara sí, no? Després d'una prèvia intensa al llarg del mes de gener, ja per fi avui és l'acte de la nit de caixes. La nit de caixes és una de les singularitats de les festes de moros i cristians de Bocairent i d'alguna manera a través d'una cercavila, a través d'un recorregut amb fanalets des de la plaça de l'Ajuntament i per bona part del nucli urbà, doncs el que fem és posar en valor el patronatge de Sant Blai i d'alguna manera també anunciar a través d'aquest recorregut que Bocairent està de festa, que Bocairent ja ha iniciat els dies grans. Amb la retreta de les caixes comencen de veritat les festes. Centenars de festers i festeres, abillats amb la tradicional manta bocairentina, recorren els carrers més emblemàtics del poble al so dels tabalets i envoltats per la llum dels farolets. Un acte carregat de simbolisme que recorda el patronatge de Sant Blai des de l'any 1632 i que fa vibrar Bocairent amb cada redoblament. En 1932, el 6 de novembre, Bocairent tenia dos patrons i ja va quedar decantar-se per un o per l'altre. Llavors va fer un singular sorteig i va eixir Sant Blai. Acte seguit es va fer una retreta per tot el poble en farolets, tambors i caixes i seguim rememorant-ho al dia d'avui. Ja de nit, les marxes cristianes i mores han agafat el protagonisme amb la desfilada de les nits de les caixes. El ritme de les agrupacions musicals han contagiat de festa les esquadres bocairentines en el primer gran dia de festa moro-cristiana. Així comencen les festes a Bocairent, unes celebracions amb personalitat i tradició. Per davant 3 dies de festa intensa que cal viure-les en directe, per viure l'encant del poble i de la seva festa. Este dissabte, l'entrada, un dels moments esperats entre les festeres i festers. Bocairent vos espera. Ens passa a tots. La vida ens espenta a voler més, quan segur que sa manera de voler ens porta a aconseguir menys. Però sabem que és l'hora de canviar-ho. Saps que és l'hora de voler en plural, de voler mantindre el que tenim per a millorar el que deixem. És l'hora de voler comprometre't amb tu mateix. És l'hora de voler per a tots. I sobretot, és l'hora de deixar de voler més i començar a voler millor. Ho canviem? Caixa Ontinyent. Voler millor.